Rebeca. Ui, hola Antonieta, que bé que em va trobar-te, Què et passa? Mira, estava mirant la mantega i l'oli i clar, m'estava fent un lío perquè això dels greixos no ho acabo d'entendre. Què són els greixos? Mira, són uns aliments, d'un grup d'aliments que tenen bastantes diferències. D'entrada, les mantegues són sòlides a temperatura ambient i els olis són líquids. Aquestes sempre són del regne vegetal, sempre són llavors. I aquests sempre són del regne animal, sempre és greix d'algun animal o una transformació d'algun greix d'algun animal. Ostres, i és bo menjar greixos? Sí, l'organisme necessita, i nosaltres de fet també en fabriquem uns quants, però molt tampoc no ens hem de passar. Ja, però a mi m'agrada molt menjar el pa amb oli, no me'l puc menjar? Sí, perfecte, pa amb oli i després ficar alguna cosa, o xocolata si vols, o formatge, o pernil, sí, tot això sí que està bé. El pa amb oli, a més d'oli, pensa que aquí en tenim de proximitat, a Lleida fem oli. Llavors aquests olis de Lleida són molt saludables. Sí que n'hi ha un munt, sí. I amb els amics jugo una estona, menjo verdura fresca, com li agrada el caragol. I la mantega, em puc menjar molta o millor em modero una mica? Pots menjar-ne, el que passa que tampoc cal que fiquis molta capa de mantega si fas alguna torrada o si fas algun entrepà. Sí que se'n pot menjar. I tenim un avantatge, és que nosaltres normalment no cuinem amb mantega, sinó que cuinem amb oli. Llavors això ja és més saludable. Ah, doncs així ho fem la mar de bé. No, doncs moltes gràcies, Antonieta. Ara ja entenc una mica més què són els greixos. Ens veiem aviat. Perfecte. Adéu. Fins a la propera. Toque con